La secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, la senyora Marta Rovira. Molt bon dia. Molt bon dia. En qualsevol cas, ahir el conseller Vila ens deia que si aquesta llei de consultes quedés impugnada i, per tant, suspesa al Tribunal Constitucional, el president Mas hauria perdut aquesta legitimitat, aquesta legalitat que reclama i que treure les urnes el 9 de novembre, aleshores, no tindria cap interès polític. I això què vol dir? Que el mandat que tenim sobre la taula no és legal? El mandat democràtic que emana de les urnes, les passades eleccions al Parlament de Catalunya, aquell 25 de novembre del 2012, vam anar a votar, vam decidir entre tots que volíem tornar a votar per fer una consulta. Això no és legal? O sigui, ens vam presentar amb uns programes electorals que no eren legals? El dret de vots dels ciutadans de Catalunya no depèn de 12 magistrats al Tribunal Constitucional. I aquest dret de vot que nosaltres vam elegir exercir les passades eleccions al Parlament de Catalunya, del qual en tenim aquest mandat emanat de les urnes, és legal, no?, també. I és legítim, oi, també? I és democràtic, oi, també? Perquè ningú ha impugnat el resultat d'aquestes eleccions. Per tant, de quina legalitat estem parlant? Algú es pensa que Esquerra Republicana no farà tot allò que tingui a les seves mans per defensar el dret de vot als catalans? Algú es pensa que nosaltres renunciarem tan fàcilment al dret de vot als catalans després del que ha aconseguit tants anys i tants esforços aconseguir aquest dret de vot? Fins al final. Fins al final vol dir el 9 de novembre? El 9 de novembre perquè aquest és l'acord polític que tenim, perquè hi ha un pacte entre 6 forces polítiques catalanes d'un mandat democràtic que tenim emanat de les urnes, i aquest pacte polític diu que el 9 de novembre els ciutadans de Catalunya votarem amb una pregunta determinada i amb un dia que és aquest, el 9 de novembre. I els pactes polítics hi són per complir-los. I a més, quan són pactes que refereixen a mandats democràtics emanats per les urnes, quan són decisions dels ciutadans de Catalunya per una majoria extraordinària, gairebé d'un 80% dels ciutadans que van anar a votar. Per tant, el 9 de novembre votarem. I votarem també perquè ho tenim tot per votar. I ho tenim tot a punt per votar. I perquè, és cert, hi haurà la llei de consultes per de fonaments jurídics. Per votar el 9 de novembre n'hi ha moltíssims. La llei de consultes n'és un, que emana de l'Estatut i, per cert, emana de la Constitució espanyola. Però les urnes finalment les traurà el govern. Exacte. I si en el govern hi ha un conseller que opina això i el president Mas finalment no treu les urnes el 9 de novembre, vostès són capaços fins i tot de fer caure el govern? Però què vol dir això? Vol dir que no tenim un govern a la Generalitat preparat després de 30 anys de democràcia al nostre país i d'organitzar eleccions cada 4 anys per organitzar una consulta el 9 de novembre? Vol dir que no tenim un govern preparat per posar unes urnes, obrir uns col·legis electorals, tenir la informació essencial, censal a disposició? Vol dir que no tenim un govern preparat per això? Jo crec que sí, i a més em consta que la logística s'ha portat a terme, que està tot a punt, i per tant res em fa pensar que el 9 de novembre no es pugui votar. Si Convergència i Unió, el govern, l'abandona, quines serien les conseqüències? Per part d'Esquerra Republicana, continuar treballant per la independència d'aquest país i utilitzar tots els drets democràtics per defensar que la independència es guanyi de la millor manera possible. I quina és aquesta manera? Votant, en una consulta, en un referèndum, perquè ens sembla que és la millor manera que els ciutadans de Catalunya, de forma directa, escollin el futur del país. Votant. És una cosa tan ordinària com aquesta, com el dret de vot reconegut en la majoria d'estats democràtics en plena Europa del segle XXI. I si això no és possible, al final declararem la independència i ja veurem quina és la millor manera. Però nosaltres treballarem incansablement per la independència d'aquest país. Com es pot declarar la independència sense passar abans per una votació? Doncs precisament per això, el 9 de novembre... Seria impossible, per tant, declarar-la sense passar abans per un referèndum, una consulta o unes eleccions plebiscitàries. Ja en parlarem d'això. Primer hi ha d'haver el 9 de novembre. I el que nosaltres defensem és la consulta, perquè, insisteixo, la consulta és la millor eina que tenim, perquè és la que té més consens social, polític al nostre país i perquè fa que els ciutadans de Catalunya ho decideixin directament. La secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, la senyora Marta Rovira. Molt bon dia. Molt bon dia. En qualsevol cas, ahir el conseller Vila ens deia que si aquesta llei de consultes quedés impugnada i, per tant, suspesa al Tribunal Constitucional, el president Mas hauria perdut aquesta legitimitat, aquesta legalitat que reclama i que treure les urnes el 9 de novembre, aleshores, no tindria cap interès polític. I això què vol dir? Que el mandat que tenim sobre la taula no és legal? El mandat democràtic que emana de les urnes, les passades eleccions al Parlament de Catalunya, aquell 25 de novembre del 2012, vam anar a votar, vam decidir entre tots que volíem tornar a votar per fer una consulta. Això no és el govern de la Generalitat preparat després de 30 anys de democràcia al nostre país i d'organitzar eleccions cada 4 anys per organitzar una consulta el 9 de novembre?
Vol dir que no tenim un govern preparat per posar unes urnes, obrir uns col·legis electorals, tenir la informació censal a disposició. Vol dir que no tenim un govern preparat per això? Jo crec que sí, i a més em consta que la logística s'ha portat a terme, que està tot a punt, i per tant res em fa pensar que el 9 de novembre no es pugui votar. Si Convergència i Unió, el govern, l'abandona, quines serien les conseqüències? Per part d'Esquerra Republicana, continuar treballant? O sigui, ens van presentar amb uns programes electorals que no eren legals? El dret de vots dels ciutadans de Catalunya no depèn de 12 magistrats del Tribunal Constitucional. I aquest dret de vot que nosaltres vam elegir exercir les passades eleccions al Parlament de Catalunya, del qual en tenim aquest mandat emanat de les urnes, és legal, no?, també. I és legítim, oi, també? I és democràtic, oi, també? Perquè ningú ha impugnat el resultat d'aquestes eleccions. Per tant, de quina legalitat estem parlant? Algú es pensa que Esquerra Republicana no farà tot allò que tingui a les seves mans per defensar el dret de vot als catalans? Algú es pensa que nosaltres, quan són decisions dels ciutadans de Catalunya, per una majoria extraordinària, gairebé d'un 80% dels ciutadans que van anar a votar. Per tant, el 9 de novembre votarem. I votarem també perquè ho tenim tot per votar. I ho tenim tot a punt per votar. I perquè, és cert, hi haurà la llei de consultes per fonaments jurídics. Per votar el 9 de novembre n'hi ha moltíssims. La llei de consultes n'és un, que emana de l'Estatut i, per cert, emana de la Constitució espanyola. Però les urnes finalment les traurà el govern. Exacte. I si en el govern hi ha un conseller que opina això i el president Mas finalment no treu les urnes el 9 de novembre, vostès són capaços fins i tot de fer caure el govern? Però què vol dir això? Vol dir que no tenim renunciarem tan fàcilment al dret de vot dels catalans després del que ha aconseguit tants anys i tants esforços aconseguir aquest dret de vot? Fins al final. Fins al final vol dir el 9 de novembre? El 9 de novembre, perquè aquest és l'acord polític que tenim, perquè hi ha un pacte entre 6 forces polítiques catalanes d'un mandat democràtic que tenim emanat de les urnes, i aquest pacte polític diu que el 9 de novembre els ciutadans de Catalunya votarem amb una pregunta determinada i amb un dia que és aquest, el 9 de novembre. I els pactes polítics hi són per complir-los. I a més, quan són pactes que refereixen a mandats democràtics emanats per les urnes.